Què tal, com estàs? En aquest vídeo parlarem una miqueta de semblances i diferències entre els llibres de cavalleries i la novel·la cavalleresca. Les semblances són que, per exemple, la temàtica cavalleresca està present en els dos gèneres. Tots dos parlen d'aventures de cavallers i les seves gestes. Els protagonistes, en els dos casos, són herois, personatges valents, nobles, amb un fort codi d'honor. Són cavallers que intenten arribar a objectius grans, importants. També hi ha una relació amb l'amor cortès en els dos casos, un amor idealitzat, una fidelitat a una dama. Solen ser aquests també elements centrals. Després també una estructura narrativa. En molts casos, una narració en prosa que segueix el patró d'aventures i de desafiaments. I un últim element de semblança és l'origen medieval. Tots dos gèneres deriven de la tradició cavalleresca medieval, encara que es desenvolupen en èpoques diferents. I les diferències, quines són? En quant a context històric, els llibres de cavalleria es presenten molta fantasia, mons imaginaris, llegendaris, no del temps contemporani. En canvi, la novel·la cavalleresca parla de fets històrics versemblants i, en el cas del Tirant lo Blanc, coses que han passat fa pocs anys, quan s'escriuen. Per exemple, l'anada de Tirant a Constantinoble. Després, els protagonistes en els llibres de cavalleria són cavallers idealitzats, sovint amb poders màgics o protegits per encanteris, és a dir, com gairebé tocats 100% per la gràcia, per un estat de gràcia permanent. En canvi, en la novel·la cavalleresca hi ha un realisme, i el realisme ve per veure les virtuts, però també els defectes d'aquests personatges. En els llibres de cavalleries, l'estil és més meravellós, exagerat, amb elements màgics i llegendaris, com ara comentàvem dels protagonistes. En canvi, en la novel·la cavalleresca hi ha aquest realisme, una visió més crítica del món cavalleresc. I quin és el gran exemple de novel·la cavalleresca? El Tirant lo Blanc, per la seva vessant realista, amb un tirant que es troba en situacions a vegades fins i tot còmiques, i un Curial Eguelfa que potser sí que hi ha una mica més d'idealització en el personatge, però no deixa de ser novel·la cavalleresca. La novel·la cavalleresca també en el temps és més nova, és més dels segles XV, sobretot, i XVI, potser. En canvi, els llibres de cavalleria són més antics i, per tant, exploren mons fantàstics ideals. En canvi, la novel·la cavalleresca, podríem dir, és més moderna, tendeix a aquesta aproximació més realista i humana del món de la cavalleria. Espero que hagi quedat clar, espero que hagi estat interessant aquest vídeo. Gràcies per la teva atenció i que vagi molt i molt bé.